Júlia. Un dia la nostra professora Laura ens va portar llibres manga i em va cridar l'atenció un que es diu El detectiu Conan. Per això ara estic dibuixant el detectiu Conan. Perquè realment el que diuen els dibuixants i els autors de manga en general és que el més difícil no és dibuixar. Dibuixen tant que dibuixen ràpid i ja tenen la mà trencada, no? El difícil és pensar la història. En canvi, fas això i bueno, no? Doncs bé, aquesta és una mica la idea del que és el manga, que està ple de coses diferents per tot tipus de públic. Hi ha gent de 7, 8, 9 anys que comença a llegir manga, hi ha gent amb 60 que comença a llegir manga i res, us convido a que aneu a biblioteques, que aneu a llibreries i compreu tot el manga que vulgueu. Bueno. Moltes gràcies. Dibuixant el detectiu Conan i ho faré sortir al Macba. Aquesta és l'evolució de Chopper i el posaré aquí. Hola, què tal? Has acabat? Sí, aquest és el novita de Raúl. Que bueno.